així reflectides els valors d'un home excepcional. Salutacions. Mossèn guapo, des d'aquí d'urgències t'estimem molt. Moltíssim. Hoy nos ten cabrón estar aquí en nuestro país, en Cataluña, pero aún así sigue siendo... De part de tots, com s'ha vist, de part de tots els treballadors i tota la gent que formem part d'aquesta comunitat. Difícil. No m'he canviat de camisa.